de vincles, una de les coses imprescindibles i per les que lluitem fermament és perquè les nostres gosses estiguin en tot moment còmodes en tot allò que s'està fent. Això vol dir que treballem sense corretges durant les sessions i respectem si els gossos volen marxar, respectem els moments en què les gosses volen interactuar com en els moments en què les gosses decideixen marxar, ho respectem perquè alhora creiem que és molt beneficiós per les persones amb les que treballem, que puguin veure com és que un gos pugui posar el límit. I a banda d'això, amb el temps ens hem donat compte que potser el simple fet que els gossos puguin estar en una sessió no cal que sigui una participació tan activa, simplement la seva presència ja és beneficiosa pel grup. La feina és del tècnic, no és de les gosses. Llavors la responsabilitat és important que recaigui sobre el tècnic, en aquest cas, i l'expert amb el que treballem. De vincles, cada tècnic ha de tenir més d'un gos, bàsicament perquè depenent del nombre de centres que tinguem és important que hi hagi una rotació de gossos perquè puguin cobrir el centre sense fer un excés d'hores. És important que ells no s'estressin, tot i que la feina a vegades pugui suposar una mica l'estrès, que això a la seva vida no els hi repercuteixi. I alhora és important per nosaltres no tenir tants gossos com per no poder garantir que tinguin un espai individual on poder estar com a guia de manera individual amb cadascun d'ells. Per nosaltres és important aquesta individualitat. Nosaltres treballem exclusivament amb gossos i gosses, bàsicament perquè és l'animal que coneixem les seves senyals de comunicació i això ens permetrà saber si en una sessió estan plenament còmodes o si hi ha alguna situació que els incomoda i poder actuar en funció d'això.